BASF i l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de la Universitat Rovira i Virgili organitzen la cinquena edició de la First Lego League a Tarragona. El desafiament, que es farà el 6 de febrer a partir de les 9 del matí a les instal·lacions de la Fira de Reus, s'ha presentat avui al centre de visites de BASF a la Canonja. Han presentat l'acte la directora del centre de producció de BASF a la Canonja, Anne Berg, el rector de la URB, Josep Anton Ferrer, el director de l'ETSE, Domènec Puig, i el regidor d'Innovació, Empresa i Ocupació de l'Ajuntament de Reus, Marc Arza. La Lego League és, aprofitant les capacitats que té el Lego de muntar robots, de difondre entre els nois de primària i de secundària la idea de la tecnologia i de que la tecnologia és una cosa divertida i de que és una cosa que pot ser interessant i estimulant. La First Lego League és un concurs que convida joves d'entre 10 i 16 anys a descobrir la diversió i l'emoció de la ciència i la tecnologia. Fomenta les vocacions científiques i tecnològiques i promou els valors del treball en equip i la capacitat emprenedora. Bàsicament es fomentin, doncs, com hem comentat abans, els valors de treball en equip, doncs, d'esperit de superació de reptes, doncs, d'aprendre a dissenyar, etc. Aquesta edició, denominada Trash Trek, s'enfoca a la gestió de residus. En ella, els 22 equips participants d'11 ciutats diferents exploraran el món dels residus per resoldre problemes reals de la seva gestió. A més, també construiran i programaran un robot autònom utilitzant la tecnologia Lego Mindstorms per resoldre una sèrie de missions. BASF compleix amb aquesta i altres activitats el seu compromís amb l'entorn. BASF. We create chemistry.